Què t'agafa que has vingut fins aquí? No és el que havíem acordat. La raó és senzilla. He vingut a buscar el meu fill. O sigui que et gires contra el teu propi germà. No consideraré mai que un assassí és el meu germà. Em pensava que eres més intel·ligent. No em diguis que tens la intenció de dir que et penses que tens possibilitats de guanyar-me i que tu ets un company teu. Sento desenganyar-vos, perquè ni que fóssiu 4, la suma dels vostres poders no m'arribaria a la sola del salari. No n'hi ha prou amb tenir poders il·lustres. També es necessita cap. Encara és més estúpid i perniciós que no hi penso. まずいあたりで喜ぶなよ。Suposo que us comenceu a donar fins a quin punt us heu equivocat decidint lluitar. No ho feu malament. Velocitat del viatge. Doncs, sembles tímid de cop volta. Què et passa? Ja no vol jugar a herois? Estàs bé? No tens res trencat? いよいよ貴様たちの死が近づいたようだな。He comès un error. No t'havia de proposar que formessis part dels guerrers de l'espai. No n'ets digne. Només em mereixes que t'enviï al més enllà, i és el que faré! Tros de cuc!
貴様の命運もここで尽きる。Jo us enviaré a l'infern, ja he començat! És ara que l'últim cop que vam mirar. Ara que l'últim cop que vam mirar. No pateixis. Em sembla que és hora de pensar en les coses serioses. Si tens un trumfo a la mà, és el moment de treure'l. Vols dir un pla? No, no en tinc cap. I tu en tens? Tinc una cosa millor que això. He preparat una tècnica de lluita que hauria de ser infal·lible per ell i tot. Què són aquests secretets? Deveu preparar un atac, oi? Més valdria que us guardéssiu la saliva per resar. I ho penses aconseguir amb un sol braç? No hi ha problema. L'única dificultat és aconseguir prou nivell de concentració. I per fer-ho necessito temps. Per això, primer l'hauràs d'atacar tot sol i aguantar la seva escomesa tanta estona com puguis. Cuida't! Però espera que no em facis el salt. せいぜい踏ん張ってくれ。貴様の命運もここで尽きる。奴に期待した俺がバカだったか。何がサイヤ人だ。ざまみやがれ。